Apareix del no-res de forma inesperada per burlar-se del noble i del prelat. L'espasa juganer... Tot a punt. Bueno, no, de fet encara no. Estem a la recta final amb tots els últims detalls, però estem molt il·lusionats perquè estem amb moltes ganes d'ensenyar això que preparem. És un espectacle amb molta llum, molt espectacular, que ens situa en una altra època, l'època de la Revolució Francesa. Ens parla d'aquest escaramuix, aquest heroi que defensa els humils davant dels abusos de l'aristocràcia. És l'època de la guillotina, vaja. La notícia va corrent per tota França. Ella és una mena de princesa rebell, heroica, però a la vegada és molt torpe i còmica i una mica despistada. Llavors és una barreja de coses que és molt difícil, o sigui, és molt divertit d'interpretar i a la vegada difícil de trobar el punt entre que a vegades toca com temes una mica més escabrosos, però a la vegada ha de ser des de la comèdia. D'acceptar, Escaramuix en canvi predica una doctrina, la voluntat de Déu es pot canviar. El procés ja comença abans de saber-ho, perquè vaig decidir deixar-me el cabell llarg abans del càsting, preparar aquest càsting molt ben preparat. En tenia moltes ganes, sabíem que era un projecte de creació i això doncs, engresca molt. Hi havia molts elements que a mi em feien desitjar estar en l'espectacle, com és aquesta lluita d'esgrima, la comèdia de l'art, que la música fos de l'Albert Guinovar, tornar a treballar amb Degoll de Gom, tot això era com... ens feia molta il·lusió. Era un somni tornar a repetir amb Degoll de Gom i a més en un espectacle que es forma de nou i que tots tenim una miqueta d'oportunitat per crear una mica més i de cop, clar, estem veient com creix l'espectacle amb nosaltres dins i clar, és preciós. A tots els socis del Club 3C us convidem a venir al Victòria a partir del 23 de setembre a veure Escaramuix, un espectacle que no se'n veuran com aquest molt sovint perquè és un gran espectacle. Us esperem. Doncs us convido a tots els del Club 3C a que vingueu a veure Escaramuix. Us esperem aquí al Teatre Victòria.